Bé, sóc Jaume Bellveí. Bé, jo sóc usuari de l'Arxiu Comarcal del Maresme, en aquest cas concret, i bé, el que vinc a consultar doncs, és fons d'hemeroteca, també la documentació de l'administració municipal, i bé, hi ha altra documentació doncs, que m'interessa doncs, per la meva recerca sobre el segle XIX i principis del XX. També sóc usuari de l'Arxiu Comarcal de Sort, per exemple. En allà hi vaig a consultar el fons personal de l'Esteve Albert, no? El gran activista i autor teatral de Dosrius, doncs que es conserva en aquell arxiu. I també bé, a l'Arxiu Nacional doncs, a Sant Cugat també en soc usuari, no? Doncs, també per documentació diversa, per exemple sobre Puig i Cadafal hi ha força documentació, alguna documentació gràfica, no? que està dipositada allà. I bé, fons documental doncs, de correspondència, bé, en general doncs, tot tipus de documentació doncs, que m'interessa per les meves recerques. I bé, hi ha altres arxius que no són doncs, de la xarxa d'arxius, com el Museu d'Arxiu de Santa Maria també, bé, els arxius departamentals de França també, els de la zona del Rosselló, també els consulto. Bé, en fi, doncs, com tots els historiadors ens anem movent doncs, en diferents espais.